se va tornando. Perdoneu, teniu foc? Sí. Merci. Moltes gràcies. Lela, Farni! Ai, mira, i la Lluïsa! Nena, estoy aquí de tornaix. Oye, Marimo, ¿has visto la Diana? Sí, sí, clar, ara vinc d'allà, d'estar amb ella. Va, és que no estic lliure. Quan passa un xic tan ràpid inexplicable, és que no és que tinguis passat no és mai, però t'ho feia, és com el fat, o sigui, com una desgràcia. Quan apareix una desgràcia d'aquesta, no hi ha explicació, no pots buscar-la, no pots... El que està clar és que tu dius, però si aquests casos sí que és una lògica. O bé, no, a vegades, jo dic... Exactament. També és a març, és que no sé si s'aplica a març. A març. Era per una de la dona.
Ara tira de canviar el fitxer per tot, però no ho sap. Sí, cada dia s'ha de fer, perquè sí que hem hagut de votar fitxar ara, però era aquí a Girona, i jo hi vaig votar fitxar, també hem canviat les coses, perquè suava, tinc una cosa. No, i ahir no feia fred. No, ha sigut les barranques que la setmana passada vam anar-hi, i vam anar-hi, i vam Van bike, guapes. Ens veiem. Nena, doncs felicitats pel nen, que no sabia ni que el tenies, eh? Més aviat. Disfruta el món. Veus, perfecte. Adéu, guapíssimes. Adéu. Ja tornaré aviat. Adéu. Perdoneu, teniu foc? Merci, gràcies. Ui. Ah, que és com d'escalfor. Sí. Que divertit, eh? Gràcies. Somos tal para cuar. Lo importa el que dirán. Somos tal para cuar. Entre dos tierras estás y no dejas aire con que respirar. Entre dos tierras estás y no dejas aire con que Thank you.
sí. Ay, ya, sí. Hola, una pregunta, en targeta qui les paga, que no? És un any, no, no, potser no s'ha gaire. No, necessito una marqueta. No em deixen, no, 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 no s'ha pagat. No pots agafar algun per tenir? Fem-ho després i pago un poc per aquí. Doncs ja trobaré diners. Sí, bon diumenge. Thank you.
Sí. Cada que porti les senyeres és... Tu, cadascú. La densidad es muy fuerte, ¿eh? Pero hay varios, hay de... No, yo solo vi uno. No importa que... Somos tan para jugar. Aquí. Thank you.
escales, hòstia, tio. Sort que són baixetes, eh? Però clar, com deia, jo les trobo totes pel frit. No, els, de, els antepassats sí que hi havia. Sí. Ja les veuràs, ja les veuràs. No, no, jo és que no soc buita. No, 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 és que jo no vull. Tampoc. No sé on t'has sentat, però t'has creat un cul. Sí. Jo. Quan han posat una càmera, tu? Així. Muéstrame el camino que yo voy.
mucho minar. Va, però sí, com a fer una foto. I no estan, dic, perquè estan dins de la botiga i ja. Aquestes de la botiga, aquestes són les casetes que venen. Ah, sí? Sí. Va passar? Ja ves, que guapa. No anem a mirar això.